Hallo, avui us porto diferents llibres que us aniran molt bé si teniu, per exemple, el nivell B1, B2, C1, C2 en alemany. En aquests nivells recomano sempre no fer servir més aquests llibres de lectura que són específicament per persones que tenen el nivell A1, A2 o B1, no? Són llibres que normalment tracten sobre detectius i assassinats i hi ha uns exercicis al final de tot per completar. Sí que és veritat que ara l'oferta ha augmentat molt més i podeu trobar també clàssics de llibres alemanys en format més simple i llavors, per exemple, podeu llegir el diari d'Anna Frank, no? Que també hi ha els exercicis al final de tot, i moltes altres històries, però si ja teniu més de nivell B1, us recomano 2 llibres perquè us els pugueu comprar. Són lectures com qualsevol altre llibre, vull dir, no són novel·les especialitzades per aprenents d'alemany, sinó que són novel·les que podeu trobar en qualsevol llibreria que tinguin llibres en alemany, i són els següents. El primer llibre que ha sigut un boom, va ser un llibre molt, molt llegit, és Gut gegen Nordwind, és aquest títol d'aquí. Jo em vaig comprar la versió que té la part 1 i la part 2, però són llibres separats, per tant podeu comprar simplement Gut gegen Nordwind, que és la que us recomano, és la primera part. Com que aquesta novel·la va tenir tant èxit, llavors l'autor va fer la segona part de la novel·la i, com sempre, la segona part no és tan bona. Per tant, jo us recomano l'èxit editorial, que és Gut gegen Nordwind. Aquesta novel·la és una novel·la romàntica, parla de l'amor, però és una novel·la molt diferent del que vosaltres podríeu pensar. O sigui, no us feu la idea d'una novel·la romàntica com les que teniu al cap. És diferent. I l'important d'aquesta novel·la és que tota està escrita amb e-mails. Tota és amb correus electrònics. Hi ha el moment en què està enviat el correu electrònic i l'assumpte, el betreff. I llavors et posa el que han escrit en l'e-mail. És tot correspondència tota l'estona. Llavors, és una altra forma d'aprendre també tots aquests mecanismes per escriure un e-mail o una carta que més o menys ve a ser el mateix. Penseu que al principi, com que no es coneixen tant, s'escriuen molt més formal i a mesura que va passant el temps i es van coneixent més, la forma d'escriure canvia i és més informal. Per tant, a més, veus les dues maneres d'escriure un e-mail. Veus la forma més formal i la forma més informal. Aquest és un llibre que recomano perquè és senzill d'entendre i no haureu de buscar moltes paraules al diccionari. I l'altre llibre que us recomano que podeu comprar per si teniu també el mateix, més de B1, o sigui, B2, C1, C2, són els llibres d'un autor francès, aquest sí que és autor francès, no és alemany, que és Das Lächeln der Frauen oder Die Frau meines Lebens. Recomano començar per Die Frau meines Lebens. Die Frau meines Lebens és més curt que l'altre, no sé si ho veieu, és més petitó, més curt, i Die Frau meines Lebens significa la dona de la meva vida. És romàntica també. Aquesta vegada sí que potser podeu pensar en una novel·la d'aquestes romàntiques bastant senzilla, però tot i això no és ben bé així. O sigui, també hi ha cops amagats, no? També hi ha coses que no són ben bé com s'espera al final de tot. També us recomano aquesta perquè és una novel·la senzilla, que podeu llegir, molt planera i que segurament potser haureu de buscar 2 o 3 paraules al diccionari, però no estareu constantment buscant paraules com podria ser amb d'altres llibres. Per tant, les meves recomanacions són aquestes: Die Frau meines Lebens und Gut gegen Nordwind. Així que ja ho sabeu. Que vagi molt bé la lectura. Ciao, tschüss, tschüss!